Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Glupo, que és una empresa nascuda a final del 89, que ens dediquem a la confecció de complements per moda, sobretot amb bosses de pell. Tenim la nostra icona, que és el bolso de l'Abanico, que ha guanyat diversos premis a Itàlia, i és una bossa per la que ens busquen des de tot arreu del món. El futur és continuar creixent com hem fet ara. Jo crec que hem fet diversos passos molt ben fets. És intentar el nostre mercat natural, que és Europa, tenir els peus ben posats i ben aposentats. El Japó continuar com estem, créixer més, muntar la segona i tercera botiga en 2-3 anys per anar creixent també amb imatge de marca i començar per Estats Units i per Rússia. Jo crec que és el creixement bo que tenim que continuar. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.